doncs bé, comencem. Bona tarda, senyores i senyors. Sigueu benvinguts a la presentació dels dos volums dels cicles Patrimoni de Tarragona. El primer volum, Antoni Agustí i Lluís Pons d'Icart, El Renaixement a Tarragona, a cura de Diana Gorostidi i Maria Elena Virgili Bertran. I el segon volum, Francesc Armanyà i Ramon Foguet, La il·lustració a Tarragona, a cura de Patrícia Terrada Ortuña Seu. Cicles Patrimoni de Tarragona han estat possibles gràcies al Comodor Somnei, Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona, Diana Gorostidi, del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, i Sergi Guardiola, de la Biblioteca del Seminari de Tarragona. Un equip que ha apostat per crear un cicle que esdevingués una eina de divulgació del patrimoni cultural de Tarragona. La nostra història té com a protagonistes les persones. Això provoca la fascinació per descobrir i conèixer aquests personatges de temps passats, com els arquebisbes Antoni Agustí i Francesc Armanyà, o com també el senyor Lluís Pons d'Icart i el canonge Ramon Foguet, que van tenir un paper clau en la construcció de la Tarragona del Renaixement i la Il·lustració. Aquesta voluntat de divulgació del patrimoni cultural és una tasca que ajuda les persones que tenen la inquietud de conèixer i entendre el passat d'un poble, viure el present de la pròpia història i preparar el futur d'aquells que recolliran el testimoni. Volem agrair la participació i col·laboració de totes les institucions tarragonines que han permès la realització d'aquests cicles i l'edició d'aquests cicles. La Reial Societat Arqueològica Tarraconense, Bibliòfils de Tarragona, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. Excuso l'absència del senyor arquebisbe, que havia de presidir aquest acte, que per motiu d'agenda no pot assistir, perquè avui en aquesta mateixa hora s'atorga la distinció de fill predilecte de mossèn Xavier Fort. Si li és possible, s'afegirà a la cloenda d'aquest acte. Doncs ara dono la paraula a la doctora Diana Gorostidi, que com a portaveu de les diferents editores doncs ens explicarà tot el procés de treball d'aquests cicles i l'edició d'aquests volums. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Sí? No. Vale. Sí? No. Doncs moltíssimes gràcies. No se sent. No se sent. Hola? Se sent? No. Hola? Sí. Ara sí. Bé, doncs moltíssimes gràcies. És un honor estar aquí amb vosaltres, compartir taula per la presentació d'aquests volums, que són producte, no, d'una idea fantàstica que, bé, a mi em va arribar de part dels meus col·legues, no, i que ja han inventat un grupet d'amics molt entusiastes amb aquesta iniciativa, de dedicar una sèrie d'activitats divulgatives de cara a la ciutat. El motiu va ser, doncs, la celebració del primer dels, no, dels primers cicles, sobretot per la coincidència de la del cinquè aniversari, de l'arquebisbe Antoni Agustí, que, bueno, va generar, no, donada la seva alçada i importància històrica que tenia, doncs, la celebració de tants actes, molts d'ells acadèmics. Llavors va sorgir la idea de per què no fer també, no, una mena de cicle, però que fos més proper, fora de l'àmbit estretament acadèmic, i que pogués, no, arribar a uns usuaris, doncs, al públic en general interessat, sobretot arran de les persones que compartien les activitats de les biblioteques públiques de la ciutat. Llavors aquest va ser l'inici, no, d'aquesta idea, no? I l'organització del primer cicle dedicat a Antoni Agustí, 500 anys, el Renaixement a Tarragona, doncs també va tenir un cert èxit. Realment la gent ho va agrair, ho van poder quadrar amb una sèrie de conferències, una sèrie d'activitats, una sèrie de passejades per el paisatge arqueològic i històric de la ciutat, i ens va animar a veure, no, com podíem nosaltres també continuar aquesta idea, no, de portar el coneixement de figures emblemàtiques de la història, de l'arqueologia
i de la societat de Tarragona a la població de Tarragona a través de les eines, no, i de les institucions pròpies de la societat, de peu i de tots, no, de la ciutadania. Llavors, ara sé com vam, no, vam començar a proposar, vam començar a veure les dades, no, i vam veure que coincidia en una certa temps proper també l'aniversari de la figura, aquesta molt important també i ben coneguda a la Tarragona, de Lluís Pons de Tara. Llavors també això va generar aquesta segona celebració, que va tenir també, va comptar amb molta més, perquè no, això de boca a orella com funcionava, i va tenir també una força acollida, i també vam celebrar amb actes, conferències de caire divulgatiu, també repartides a les diferents institucions i centres de la ciutat per donar a conèixer també la xarxa de recursos de biblioteques i de centres culturals que té la ciutat. I també amb una sèrie d'activitats complementàries, no, que fèiem veure, no, de primera mà, caminant a través d'aquestes passejades, aquestes guies, visites guiades, doncs el patrimoni. Això va continuar a continuació també amb el... ho vam fer a continuació donant un salt, deixant l'època del Renaixement, vam passar més a l'il·lustració, amb la coincidència també a l'any 18, de l'aniversari de Francesc Armanyà i del canonge Ramon Cué. Per tant, diguem, no, que vam veure l'oportunitat de poder fer aquests cicles patrimoni a través d'aquestes, no, dades que més o menys ens coincidien i que més o menys ens van permetre fer aquest fil conductor. Evidentment, aquest tipus d'activitats van venir acompanyades de la publicació, de la corresponent publicació, i que avui és el que venim a presentar. Agraïm, evidentment, la implicació de totes les institucions que han estat citades, però també volem afegir, doncs, a Bibliòfils, al Museu, a la Catedral de Tarragona, a la Casa de les Lletres, a la Fundació Mútua Catalana, a la Diputació de Tarragona, al Consell Comarcal del Tarragonès, a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Camp, a l'Arxiu Històric de Tarragona, a IMATSA, i al Museu d'Història de Tarragona, que entre tots, no, han participat, doncs, a organitzar aquests cicles. Us volem també anunciar que estem en aquest moment, ens trobem organitzant el proper cicle, que no sé si podem dir, però serà dedicat a... Ja? Sí, no? A Martí Franquès, eh? No. I donem, no? Ah, ja passa per ser el Martí Franquès. Ah, que és veritat, que no estava, perdona, jo estava. Dedicat a l'aigua salutífera de l'aigua del Carmen, i per tant us convidem a que també estigueu amatents a la publicació del programa d'actes. I bé, jo voldria dir que podeu accedir a aquestes publicacions, que agraïm a l'equip de publicacions de la Universitat Rovira i Virgili, que s'han pres personalment una càrrega de portar, no, aquesta materialització, i que volem agrair des d'aquí la seva entusiasme i l'acollida de la publicació a aquesta sèrie, i que aquí podeu veure en paper, però que si teniu interès, aquí podeu després agafar aquests punts de llibre que han fet ells precisament, amb el codi QR que us podeu descarregar directament online, o podeu entrar directament a la pàgina web de publicacions de la Universitat de Virgili, o podeu descarregar-la directament a través d'aquest servei digital. I per tant és interessant. Una altra cosa que volem enfatitzar és aquestes precioses caràtules, aquestes portades, aquests dibuixos que han estat fetes, han estat digitalitzades i diguem, reinterpretades de la mà de la Marina Abad Virgili, que ens ha fet aquesta col·laboració i que no podem no citar i recordar aquí. Finalment, i ja acabo amb això, només vull dir, vull agrair molt sincerament als meus companys, a la Dolors, a la Maria Elena i al Sergi, que avui no hi és perquè ha tingut una indisposició, però que també el volien recollir, d'haver pogut treballar amb ells durant aquests anys, i a la Patricia Terrado, que també la vam cooptar en l'últim moment. En l'últim moment no, perquè ella va editar el llibre dedicat a Francesc Armanyà i a Cuguet,
que també va agafar, no, un paper molt important en un moment en què la missió s'havia parat, i aquí demanem disculpes, diguem que conseqüències també derivades de l'època de la pandèmia, i va provocar un aturament a la publicació, i que, bueno, però ja està passada, ja ho tenim aquí, que és el que ens importa. I ja està, què més dir? Que aprofiteu, gaudiu del llibre si us sembla interessant, i esperem que ens acompanyeu a les pròximes iniciatives que farem, i que espero que això continuï i que puguem dir que Tarragona té, no, una ciutadania implicada també, no, entre els que proposen i els que participen de reconeixement del seu patrimoni cultural, no només arquitectònic, arqueològic i arquitectònic, sinó també cultural, no? I això també és important. Doncs amb això jo ja acabo, moltes gràcies. I ara passem, doncs, a la presentació d'aquests dos volums. Abans parlàvem doncs, amb el doctor Antoni Jordà Fernández, de totes les coneixences, i quasi no l'hauria de presentar, perquè tots els que esteu aquí segurament el coneixeu molt bé, però sí que, doncs, és mèrit de poder fer la presentació pròpia del nostre ponent. Doctor cum laude en dret, premi extraordinari, i doctor cum laude en història, màster en Ius Commune i Catalunya. Pel que fa a l'activitat docent, és catedràtic d'Història del Dret i de les Institucions a la Facultat de Ciències Jurídiques, Departament de Dret Públic, a la Universitat Rovira Virgili. Ha publicat nombrosos articles relacionats amb la història del dret, de l'administració i de les institucions, especialment les de l'administració local i provincial. Forma part de diversos grups de recerca, ha dirigit diverses tesis doctorals. Pel que fa a publicacions, destaquen els estudis sobre l'Ajuntament de Tarragona al segle XVIII, poder i comerç a la ciutat de Tarragona, sobre el capítol de la Catedral de Tarragona al segle XVII, església i poder a la Catalunya del segle XVII, i sobre la Diputació Provincial i l'ordenació del territori del segle XIX, les Diputacions Provincials en els seus inicis, Tarragona 1836-1840. Les seves línies d'investigació són estudis històrics i jurídics sobre l'administració territorial, provincial i local, el dret portuari i el dret històric de Catalunya. És advocat no exercent del Col·legi d'Advocats de Tarragona, acadèmic corresponent de la Reial Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, de la Reial Acadèmia de la Història i de la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Doncs bé, tots teus, doctor Jordà. Gràcies. Moltes gràcies, molt bona tarda. Senyor director de l'Arxiu Històric Arxiu de Sassà, senyores i senyors, directores de les biblioteques de l'Ajuntament i de la Biblioteca Pública, amics, moltes gràcies per aquesta oportunitat de comentar amb tots vostès una sèrie de qüestions al torn d'aquests volums que es presenten avui, amb l'atzarós recorregut que han tingut, que ja ens ho han explicat, però que d'alguna manera els tenim aquí damunt de la taula. Abans d'entrar en matèria, voldria fer-los dues petites pinzellades. No he parlat amb el director de l'arxiu, però quant de temps me deixeu? Vull dir, podem fer una mica com els homes del temps del telediari, que si els hi diuen mig minut, fan en mig minut el seu discurs, i si els hi diuen 5 minuts, fan 5 minuts. Aquí podríem estar parlant molt de temps, i no és qüestió d'escoltar la seva presència. L'altra qüestió, també important, és que presentar un volum que té dos volums, que en conjunt tenen pràcticament, si no recordo, 23 o 24 col·laboracions, amb algun dels autors, a més, aquí presents, que són els millors especialistes sobre aquestes qüestions, poca cosa innovadora podré dir, en el sentit que els millors especialistes, les primeres espases, les tenim aquí. Físicament, a més, que podrien estar aquí. L'encàrrec que em van fer va ser d'alguna manera, bueno, doncs, a la vista d'aquestes circumstàncies, no parlis de cadascun dels 23 o 24 articles, sinó que fes una mica
és el Pulp, és una mica en carta blanca, diu, parla sobre els llibres, parla sobre els renaixements, parla sobre l'humanisme, parla sobre la il·lustració a la Tarragona d'aquests moments, no? I és el que d'alguna manera intentaré, espero que m'encert i satisfacció dels aquí presents, aquestes pinzellades en base, això sí, als materials, als treballs, a les aportacions que ens han fet els autors i que ens han publicat en aquests dos mateixos volums. No? Per tant, sense més preàmbuls, entrarem d'alguna manera en aquest primer volum, podríem dir cronològicament, el que fa referència a la Tarragona renaixentista, especialment centrada en dues figures singulars com són les de Pons i Car i les d'Antoni Agustí. D'alguna manera, en aquest volum trobarem una sèrie de contribucions divulgatives, algunes, altres més de recerca, que sens dubte ens ajuden a conèixer millor la ciutat, els personatges i el món que els envoltava. Parlem de Pons i Car, del qual sabem algunes coses i ens falten per saber moltes coses. Sobre Pons i Car i els seus treballs s'ha escrit molt en les darreres dècades. En les aportacions del volum hi ha noves investigacions i també actualitzacions de l'estat de la qüestió. Tot plegat ens ajuden a conèixer i comprendre millor el moment en què aquest arqueòleg, jurista, lletraferit, historiador, no sé ben bé com definir-lo, va destacar amb les seves aportacions el coneixement del nostre passat. En quant a la vida i obra de Pons i Car, el treball i les aportacions que ja havia fet i que continuen aquests volums de Jaume Massó, ens recorda que era membre de la petita noblesa de Tarragona, de la ciutat de Tarragona, emparentat amb altres famílies distingides que havien servit a la corona, a la monarquia, en diversos càrrecs i responsabilitats al regne de Nàpols. Posseïa diverses propietats, algunes d'elles ben a prop d'on estem situats, el carrer Riudecols, el carrer de les Pirateries, i tenia alguns masos a la Pineda i a la Canonja. Res excessiu ni ostentós, podríem dir, en mentalitat actual. Poca cosa, per no dir gens, sabem de la seva formació. Més aviat, no sabem on la va rebre, aquesta formació. Era jurista per la seva formació, doctor en drets, utusque iuris, devia acudir a alguna universitat o estudi general per estudiar lleis, tant el dret civil o romà, com el dret eclesiàstic o canònic, però a hores d'ara encara no hem pogut localitzar aquest lloc d'estudi. Aquesta data ens ajudaria a comprendre millor la seva trajectòria personal i professional. Sabríem dels seus professors, dels llibres en què s'hauria format, de les influències rebudes, però en tot cas encara és una incògnita de difícil resolució. Va exercir com a advocat, i també com a advocat particular, podríem dir, també al servei d'algunes institucions eclesiàstiques. Sembla, però, que aquestes feines van ser solament, permeto suposar, un modus vivendi que li deixava molt de temps lliure. Doncs ell mateix, en la seva dedicatòria, en el seu llibre dedicat al rei Felip II, el llibre de les grandeses, en la introducció, la dedicatòria, perdó, diu més o menys el següent, on llegeixo textualment, me propuse el año de nuestra redención, tal, tal, tomar por recreación y paseo, como de hecho tomé las horas desocupadas, para leer y pasar todas las historias que a mi noticia han venido y he podido ver. És a dir, que semblava que tenia molt de temps lliure i això li permetia, d'alguna manera, aquesta satisfacció personal, aquesta recreació personal que era l'estudi i el coneixement del passat. Com era Pons i Car? Sabem molt poques coses, amb prou feines, no sé si aquí... Amb prou feines no sabem ni com era físicament, perquè aquest bust que tenim de Bernat Verderol a la façana de l'Ajuntament, doncs és una imatge recreada, bueno, recreada, inventada, no? Però crec que tenim alguns indicis, i amb els treballs dels autors que hi ha en aquests volums es pot servir d'orientació. Jo crec que era un home servicial, fidel a les autoritats i a les institucions, segurament a causa de la seva trajectòria familiar, personal i també de la seva professió. Tanmateix, que la seva obra escrita sigui exclusivament de caràcter històric i arqueològic, referint a conèixer i a lluar el passat de la ciutat, ens mostra una persona també cultivada, humanista, podríem dir fins i tot, amb la vista posada a l'antiguitat. El seu caràcter
també m'atreveixo a dir, vos ho dic, era una mica dubitatiu. Mostra d'una certa inseguretat a l'hora de defensar les seves recerques, les seves troballes. No era fàcil, estant emparentat, com ell estava amb l'arquebisbe Antonio Agustín, amb una, aquest Agustín, com veurem, amb una autoritas extraordinària arreu d'Europa. I Pons de Carli tenia una gran veneració intel·lectual, gairebé servil, podríem dir. Per la seva banda, Agustín no s'estava de dir el que pensava sobre la qualitat dels treballs de Pons de Carli o de qualsevol altra persona. No és estrany, doncs, que els dubtes de Pons de Carli, que en bona part retardarien el procés d'impressió i divulgació de la seva obra, tinguin una mica el seu punt de partida en aquests certs dubtes. Crec que també Pons de Carli seria una persona amable, generosa intel·lectualment. El treball de Joan Anton Remolà ens ho mostra sobre la visita del pintor Vingerbe a la ciutat i d'alguna manera no sabem, no tenim constància de que haguessin coincidit aquests dos personatges personalment, directament, però és una possibilitat atendible. Si més no, Pons fa referència a la visita del pintor a la ciutat de Tarragona. Remolà ens fa una espècie de guia imaginari de la possible visita guiada en què Pons de Carli actuaria com un cicerone, portaria Vingerbe per tota la ciutat, comentant les construccions antigues, les més modernes, en especial atenció a la muralla romana, sense oblidar l'amfiteatre o el que quedava de l'antic port. L'obra publicada, o encara inèdita, de Pons de Carli es centra, aquí tenim una mica el dibuix de Vingerbe, es centra en tres llibres, en tres obres. Una, la més coneguda, podríem dir reconeguda, el llibre de les grandeses, l'únic que es va veure ell mateix imprès en vida seva, i que, com diu en Jaume Massó, ha esdevingut una de les fites historiogràfiques indiscutibles i d'obligada referència encara avui en la investigació antiquària arqueològica. Vol dir que o ho va fer molt bé o hem avançat molt poc. Una de dues. O amb dues, no ho sé. La segona obra, el catàlogo dels arquebisbes que són estats de la Metropolitana Església Antiquíssima Ciutat de Tarragona, que no es va publicar en aquell moment, en el moment que el va escriure, sinó que es va publicar gairebé 300 anys més tard. 300 o 400. Bueno, deixem-ho així, ja. Va ser editada pel José Sánchez Real, pel doctor Sánchez Real. Era una obra que no estava massa ben, per no dir gens, valorada per l'arquebisbe Agustín, que deixa per escrit, no merece que s'imprima per moltes causes, m'ho van dir, no cal que les expliqui ara, que serien llargues de contar. Això ho diu el propi arquebisbe de l'obra que li presenta Pons de Carli. Tanmateix, encara que no es va publicar imprès, podríem dir, fins al segle XX, fins a mitjans del segle XX, el material d'aquest catàleg va ser aprofitat per altres autors sense dir-ho, és a dir, van fer una vulgar còpia, o plagi, no? El canonge Blanc doncs, seria un dels que més van aprofitar o van treure profit en els seus arxipiscopologis de l'obra de Pons de Carli, no? I la tercera obra, per mi és la més, de la meva desconeixença, la més atractiva per tota l'atzarosa vida que va tenir, és l'estudi dels epigrames antics de la ciutat de Tarragona. És un manuscrit molt ben estudiat, en aquest cas el volum que tenim per una aportació del doctor Alsina, sobre com va anar movent-se aquest manuscrit per tota Europa. La recerca gairebé detectivesca del doctor Alsina ens permet resseguir una d'aquestes, que em sembla que és una de les obres fonamentals de Pons de Carli, que va passar després de la seva mort a mans de l'arquebisbe Agustín i que després de la mort del prelat va seguir un viatge ple de sorpreses passant per mans de... des del secretari de l'arquebisbe Martín Bailo portant-lo a la biblioteca de l'Escorial, després passa, no sabem com, a mans d'uns alts funcionaris, podríem dir, de Portugal, de Lisboa, al servei de la corona espanyola, dels Nogueira, com aquests personatges que tenen també una vida molt complicada, especialment un d'ells, ja ho veuran, no els hi anticipo, no els hi faig espòiler, especialment el fill, el Vicente Nogueira, aquest volum passa després, aquest manuscrit, perdó, aquest passa després a la Biblioteca Palatina de Heidelberg, on el recull el bibliotecari de la Biblioteca Palatina, que era un protestant, segons diu el doctor Alsina, molt tèbil, que era un protestant una mica acomodatíssim, un protestant, Jean Grutter,
molt amic d'Andreas Scott, el jesuïta que fa l'epitafi d'Antoni Agustí, és a dir, que està una mica tot en les mateixes mans, i quan les tropes catòliques imperials ocupen Heidelberg el 1620 i arrasen la ciutat i s'emporten la Biblioteca Palatina a la Biblioteca Vaticana, Günther el que fa és agafar aquest volum, o algun altre, no ho sabem, que no van a parar a Roma i que apareix, sense que encara sapiguem com, a la biblioteca local del Herzog August Bibliothek de Wolfenbüttel, que és on està ara en aquests moments. És un volum que té tota una atzarosa vida, que això els he fet el resum aquí, però bueno, no m'agrada el llibre, l'article, que està relligat, podríem dir, no sé si és tècnicament la millor paraula, amb altres volums, amb altres textos, amb altres materials que formen el còdex Fermitanus d'aquesta biblioteca, que els especialistes, que jo no ho soc, que treballen sobre aquesta temàtica, no coneixen profundament. No? Sembla que aquest manuscrit no es va publicar, no va imprès, perquè tampoc a l'arquebisbe Agustín li va agradar, no li va trobar una satisfacció extraordinària en l'estudi dels epigrames que havia fet Lluís Pons d'Icart. Tanmateix, com va passar amb l'anterior obra, va ser copiat abans de fer aquest periple de tots aquests viatges per Europa, va ser copiat algunes vegades a la lletra per altres autors, sense dir-ho, que és ho habitual, com per exemple Antoine de Pouvillon a finals del segle XVI. No? Pons d'Icart, arqueòleg. Parlar d'això quan tenim aquí una bona plantilla d'arqueòlegs és una mica difícil, però bé, de totes les tasques o activitats que desenvolupà Pons d'Icart, segurament una de les més visibles a la llum dels seus convilatants seria la reproducció dels epigrames romans que encara es conservaven. Seguit, segurament, d'algun dels seus criats, paper i ploma en mà, aniria caminant pels carrers dintre de la muralla i pels espais fora muralla, copiant a la lletra els textos o inscripcions sobre pedra que havien romàs a parets, portalades o simplement sota les runes d'una ciutat que començava a regirar totes les terres per edificar-hi i ampliar nous espais. L'estudi d'aquests epigrames és molt interessant i il·lustratiu, com ens mostren els treballs de la doctora Alejandra Guzmán i de la doctora Diana Gorostidi. A través de Guzmán sabem de la importància dels epigrames pel coneixement del món clàssic, en especial, però no pas exclusiu interès, per l'anàlisi filològic dels textos conservats, l'anàlisi filològica, perdó. Pons d'Icart no va ser dels primers epigrafistes tarragonins, abans que ell, el canonge Cessé o el prior Francesc Vicent s'hi dedicaren, però el que destacarà en l'obra de Pons d'Icart és la difusió de les troballes realitzades amb aquest manuscrit que després voltarà per mitja Europa. Què és el que va veure Pons d'Icart pel carrer de Tarragona? Diana Gorostidi ens ho explica. Moltes de les peces recopilades per Pons d'Icart corresponen a inscripcions d'un tipus específic de monument molt abundant a la ciutat per haver estat el model de pedestal honorífic reproduït en massa pels homenatges públics de la Tàrraco romana. La majoria van ser recuperats en la part alta de la ciutat i reciclats com a pedres cantoneres en la construcció posterior d'edificis que, després de l'època medieval, van urbanitzar a poc a poc aquesta zona, abandonada en gran part durant l'edat mitjana. És un tema aquest de l'epigrafia riquíssim. Avui estava llegint, ara que he anat a buscar el volum de la Societat Arqueològica del Bolletí, i la mateixa professora Gorostidi doncs, ens dona notícia d'una nova epigrama que s'ha recuperat sobre els veteranos, si no recordo malament, sobre un soldat, i que és un tema que encara està molt per, no dic per explorar, però que té un llarg recorregut. No? Parlem d'Antoni Agustí, perquè si no, no acabarem. És un personatge molt polifacètic, segurament dels quatre que tractarem aquest vespre, és el més polifacètic, no dic el millor, però el més polifacètic. En un semblant, les litografies són de l'època, algunes del tot desconegut, no sabem si realment tenia aquest posat o no, però potser això ens indica alguna cosa del seu caràcter. No? A la Laudato Funebre, que va escriure el jesuïta Scott, molt amic d'aquest protestant tèbic, Luther, Andrea Scott li posa en el lema
lema o moto, que dins de la portada hi ha la imatge de l'arquebisbe, aquesta frase molt coneguda al segle XVI, però del món clàssic, de Sòcrates, «Ei filomates kai polimates», que més o menys, no soc un especialista només en grec, però voldria dir aquell que té afany, té ganes de saber coses, moltes coses, d'aprendre coses, sabrà totes les coses, sabrà moltes coses, no? Això podria ser el lema de la vida d'Antoni Agustí. Sabem bastantes coses de l'arquebisbe, tot i que encara hi ha algunes lacunes. A la vista de la seva trajectòria vital, intel·lectual, religiosa, podem dir que era un personatge realment, per mi, fascinant, com a intel·lectual i com a humanista. Ens ho explica en una aportació el doctor Manuel Parada, quan diu que Agustí muestra interès per la heràldica, la emblemàtica, la numismàtica, l'arquitectura. És un estudioso de gran cultura que, cuando trata cualquier cuestión, sabe encontrar relaciones con otras materias. Tal vez su interés anticuario principal fue la numismática, en la cual marca un hito su libro Los diálogos de medallas, inscripciones y otras antigüedades, que es va publicar temps després. No? Va néixer a Saragossa, en el si d'una família d'alts càrrecs de l'administració real, un nivell, podríem dir, molt superior en aquest cas a Pons i Cal. Era lògic esperar que Antoni Agustí i els seus germans també continuessin per aquell camí. Tanmateix, la prematura mort del pare, que es deia també Antoni Agustí, va deixar certament molt afectada la família i el patrimoni familiar, i encara més quan el 1529 va morir també la seva mare. Antoni Agustí es forma inicialment a Alcalà, de Saragossa Alcalà, i després passa a estudiar a Salamanca, a la Universitat de Salamanca. I acabats els seus estudis de batxiller, que podríem dir, es desplaça a Bolonya, cosa que era bastant habitual en determinats nivells socials, de la petita o mitjana noblesa, es desplaça a Bolonya durant 5 o 6 anys per formar-se jurídicament, per seguir la carrera de lleis. I quan acaba aquesta etapa formativa, viatja cap a Florència, després cap a Venècia, on comença el seu treball de recerca i de publicació, en aquest cas aquí la primera obra jurídica, que és la formació que tenia en aquell moment, a Venècia l'any 1543. Va ser nomenat auditor, jutge de la rota romana, i va desenvolupar diverses gestions diplomàtiques com l'anunci papal, que després m'entendré una mica, i també va ser nomenat canonge a la catedral d'Osca i després, finalment, bisbe de Lice, prop de Nàpols. En aquests anys, Agustí treballa intensament en obres filològiques i també jurídiques, sense oblidar l'adquisició i estudi de monedes, les medalles, manuscrits, llibres i l'elaboració de treballs epigràfics, amb algun mal de cap que li va portar tot plegat. L'agost del 1561 és nomenat bisbe de Lleida, no s'incorpora, sinó que és enviat immediatament a Trento, on participa en la darrera etapa del concili, entre l'any 61 i l'any 63, amb algunes intervencions prou destacades, podríem dir. S'incorpora finalment a la seva episcopal a Lleida, que es veu que no tenia massa interès en tornar a la península, l'any 64, i després és nomenat l'any 76, 1576, arquebisbe de Tarragona, on moriria el 1586, 10 anys després. He pogut posar un ítem, Agustí, humanista influencer, amb caràcter i amb amistats perilloses, perquè em sembla que ens dona una mica el perfil d'aquest personatge. Tenia en Antoni Agustí un caràcter molt seu, molt personal, que és una manera elegant de dir que tenia un caràcter fort, és a dir, un mal caràcter. Ho sabem per la seva correspondència, molt abundant, que s'ha conservat i s'ha treballat molt, molt intensament, i fa anys que es treballa sobre això, no? En la que sense masses miraments ni podríem dir ni contemplacions, exhibava agudes crítiques a escrits i llibres que no tenien el seu parer base o categoria científica suficient. Certament aquesta posició, que avui potser ens sembla una mica altiva o arrogant, es combinava amb una ironia ben esmolada a les distàncies curtes. De vegades, en la seva correspondència, les seves paraules i les frases tenen un doble sentit, un doble significat molt original i molt atractiu de conèixer. No? Agustí fou conegut i reconegut no solament com a antiquari, sinó també com un gran humanista i jurista del Renaixement, que és la seva formació inicial. I algunes de les seves obres tenen una vigència
especialment en l'àmbit del dret canònic, pràcticament fins a l'aprovació del primer codi canònic, de dret canònic de l'any 1917, és a dir, que són 400 anys en què pràcticament tots els juristes canonistes de l'Europa catòlica utilitzaven Antoni Agustí. La seva correspondència amb els humanistes més destacats de tota Europa ens presenta una persona erudita, molt ben documentada, amb capacitat per les, una gran capacitat, no solament capacitat, una gran capacitat per les llengües clàssiques i modernes, i interessada en afers molt diversos, fins i tot polítics, cosa que també li portarà algun disgust. Durant la seva estada a Roma, Agustí impulsa una mena de cercle literari humanístic format per noms destacats de les arts i les lletres en aquell moment romans, romanes, Orsini, Pandini, Faerno, Latini, Jean Matal. En aquestes trobades, segons es dirà Gregori Maians al cap de temps, en la seva biografia, es parlava de les antigüedades de Roma, de les inscripciones, de les medalles, de los sucesos antiguos de la història literària, de la història latina, griega, de la secular, de la eclesiàstica, de totes les artes i totes les ciències. Val a dir que Agustín es va formar influenciat per les corrents de l'erasmisme. Amb 9 anys, quan hem dit que estudiava a Alcalà, en contacte amb el canonge aragonès Mateu Pasqual, rector del col·legi, i que després, per admirar i posicionar-se a favor de Juan Valdés i dubtar de l'existència de Purgatori, fou condemnat per la Inquisició. Aquest Pasqual, aquest professor, aquest mestre d'Antoni Agustín, després de complir la presó, fugiria cap a Roma, precisament, i Antoni Agustín li enviava cartes des de Bolònia, quan ell encara estava estudiant allà. Vull dir que hi havia un contacte, tant amb aquest com amb el doctor Egidio, que es deia en aquell moment Juan Gil, canonge de Sevilla i després de Tortosa, que també va ser empresonat per la Inquisició. Aquestes i altres relacions amb personatges erasmistes, com pot ser el doctor Pere Galès, no sabem si van endarrerir o frustrar les seves aspiracions per ocupar càrrecs en la cort de Carles V i de Felip II. La Inquisició no se li va acostar mai directament, però sembla ser que observava totes les seves passes, que s'afegien als seus possibles discutits antecedents familiars conversos. En cercles erasmistes el seu nom i tarannà no era pas desconegut. Qui sap si aquestes amistats perilloses als ulls de la Inquisició, que havia trebat en la seva vida i que va mantenir durant molts anys, li van obstaculitzar les seves aspiracions, sigui el cardenalat, sigui la de viure a Roma amb el seu cercle d'amistats i el seu hortus. Antoni Agustín era un espanyolo molt singular a Roma. Gairebé la meitat de la seva vida la va passar a Itàlia. I com es mostra en un altre treball del doctor Alsina, no sabem, ell mateix dubtava de la seva pròpia identitat. Escrivia algun dels seus col·legues o corresponsals que, ho tradueixo, em direu que no semblo un espanyol. En aquell moment, estem parlant de mitjans del segle XVI, la imatge típica i tòpica dels hispans vistos pels italians era d'un militar, a ser possible bastant bàrbar i violent, i en canvi no ho era, una persona que no coneixia el llatí i en canvi ell coneixia molt bé el llatí i el grec, i una persona una mica ignorant i en canvi ell sabia molt de les antiguitats romanes. Certament el cine ens descobreix un intel·lectual amb una gran curiositat d'interès per tot tipus de matèries i disciplines. Contràriament al que alguna vegada s'ha dit sobre un cert distanciament, diguem-ho fluix, de la cultura i llengües catalanes, Agustín, que no era català, recordem-ho, coneixia bé la llengua, no sabem si la parlava, l'escrivia, tenim exemples en dos edictes sobre els pecats públics i sobre el bandolerisme, i en la seva biblioteca personal conservava diferents obres escrites en català, com les de Bernat Metge o Francesc Eiximenis. En realitat, penso jo, a Antoni Agustín no li calia una identificació catalana, espanyola, la que fos aragonesa. Doncs formava part del que en aquell moment era l'Església Universal i l'Imperi i la Monarquia Catòlica Universals. Avui diríem que era un home de món, un home viatjat, un home llegit. Tanmateix, amb un perfil humà no massa acomodatíssim. Als ulls de la corona era un súbdit fidel, amb una tradició familiar al servei de la monarquia. Algun problema amb el seu pare i la reina germana de Foix, però bueno, això ens portaria molt. Però alhora també, Antoni Agustín és vist com una persona massa romana, massa vaticanista, podríem dir, i per tant d'una confiança limitada en la seva lleialtat,
vers l'imperi. Agustín va anar pidolant, sense èxit, a un càrrec notable en l'administració de la corona, com havia estat el seu pare, com havien estat alguns dels seus companys d'estudis, el futur cardenal Gran Vela, Bernardo Bolea, havien estat virreis, virreis a Nàpols, president del Consell d'Itàlia, governador de Portugal. Agustín no va tenir, les seves gestions no van tenir èxit. L'any 1546 fa una gestió directament amb la cort imperial i l'ambaixador de Carles V a Roma, Juan Vega, escriu en resposta a la petició d'Antonio Agustín: tiene edad para esperar y quijadas para sostenerse con poco. Podem dir, a poc a poc. Anys després, que seguia Agustín insistint en que hi hagués alguna cosa, hi ha una carta deliciosa, són les hores d'Andrila, aquesta carta que li escriu Antonio Agustín al cardenal Gran Vela, l'any 1554, no sé si es pot veure el text, que és la signatura autògrafa d'ell, però Agustín, amb la confiança que li dona ser company d'estudis de Gran Vela, del cardenal, li diu: tengo por otras cartas suplicada a vuestra señoría, mande acordarse de mí. Yo ha 10 años que estoy aquí, por su mano, en los cuales ni su majestad ni el papa me dan nada, ni el oficio basta, el oficio que tenia que venir de jutge auditor de la rota, basta para la mitad de la costa, és a dir, que no podia pagar ni la mitat de les despeses que tenia. Y mientras yo callo, veo que todos han cosas grandes, todos vosotros, companys de curs. Quiero comenzar a hablar y no sé a quién acudir, sino quejarme de vuestra señoría, del cual esperaba y espero mayor cosa que no morirme de hambre. O sea, una mica tèntric. Bueno, aquest és Antonio Agustín, una persona que es troba en unes circumstàncies que, podríem dir, paraules de quals, es va fent gran i les coses no acaben de trabar-se com ell voldria. Com és vist Antonio Agustín a Roma i des de Roma? Era vist essencialment com un intel·lectual, un erudit, i que ja en una etapa de maduresa de la seva vida decideix formar part de l'Església, en un moment en què la seva promoció a càrrecs o responsabilitats en la vida civil era ja una via esgotada. Una vocació tardana, podríem dir. Agustín serà un home de jerarquia i ortodoxia religioses, si més no de cara enfora. En el si de l'Església va rebre distincions notables, com bisbe o arquebisbe, tot i que desconeixem encara perquè la corona no va intercedir perquè assolís el cardenalat, dignitat que van rebre algun dels seus companys d'estudis, com he citat abans, el Tom Carrenot, el cardenal Gran Vela, o destacats intel·lectuals de la mateixa talla, no dic menys, però de la mateixa talla que Agustín, com el cardenal, que després seria arquebisbe, el cardenal Toledo, Juan Martínez Guijarro, anomenat el Silicio per la seva profunda intensitat en les seves posicions. Aquesta possible decepció de no arribar al cardenalat no li va impedir ser nomenat nunci papal en dues ocasions. A Anglaterra, amb motiu del casament de la reina Maria Tudor i el príncep i futur rei Felip II, i a l'imperi germànic per intentar limitar els excessos en el nomenament dels bisbes a Hongria per part de l'emperador Ferran. M'entendré només en dues coses perquè veurem que Antonio Agustín no acaba de fer els encàrrecs que li demanen. No? Anglaterra es convertirà, després de fer la cerimònia davant dels consorts, Maria Tudor i el futur rei Felip II, després es convertirà en hoste privilegiat del futur arquebisbe de Canterbury, el cardenal Poole, que era un silenciós defensor de l'acord entre catòlics i anglicans i que tenia com a col·laborador principal allí, a Londres, a Bartolomé Carranza, futur arquebisbe de Toledo i víctima de la Inquisició. I es veu que entre aquest trio ja van fer bona basta, però vull dir, clar, són personatges estranys vist des de Roma. En la segona gestió diplomàtica a Frankfurt va viure realment una suma d'imponderables que quan es llegeix la correspondència del propi Agustín és quasi per posar-se a riure o a plorar. Se li va retardar la sortida des de Roma, no trobava els carruatges corresponents, no li donava els diners per pagar tota la comitiva que havia d'anar amb ell. Però bé, finalment arriba a Frankfurt, però arriba tard. No pot fer la gestió directa amb l'emperador Ferran, que se li ha encarregat, i li diuen, en bones paraules, posis a la cua, marxem cap a Viena, posis a la cua, i en un moment o altre l'emperador el rebrà. I allà que va Antonio Agustín a la cua,
però encarregat en aquesta comitiva imperial cap a Viena, en lloc d'esperar el seu torn per ser rebut en audiència, el que fa és marxar de la cua. Se'n va a veure algunes biblioteques i col·leccionistes de monedes que ell té, no sabem com, fitxats, podríem dir, entre el camí de Frankfurt a Viena, i després, sense esperar ser rebut, sense arribar a Viena, a mig camí retorna cap a Roma sense parlar amb l'emperador. I que va aprofitar per altres coses. No? Què ens queda de l'arquebisbe Agustín a Tarragona? Hi ha una sèrie d'aportacions en aquest volum, que ara acabem ja, sobre la petjada de l'arquebisbe. La seva entrada solemne a la ciutat, com a arquebisbe, que ens l'explica molt detalladament l'Eduard Juncosa, el doctor Juncosa, ens mostra, basant-se en anteriors entrades arquebisbals, ens mostra un arquebisbe que d'entrada no volia topar, no volia enfrontar-se amb els cònsuls de la ciutat per temes protocolaris, que segurament devia considerar de poca importància i que no volia més indumar en aquestes qüestions. No sabem exactament com es va fer l'entrada físicament, però encara que el seu recorregut, tenim, aquí no es va saber, però ho veuran el llibre, des del portal del Roser fins a la catedral. Queda clar, en tot cas, el sometiment de la senyoria, a la senyoria eclesiàstica per part de la ciutat, tal com s'havia fet anteriorment en altres entrades solemnes dels arquebisbes. I també, evidentment, hi ha un llegat, no immaterial, sinó material, un llegat monumental de l'arquebisbe en la capella del Santíssim, que és la representació de l'arquebisbe, em sembla, a la seva catedral. I ho estudien des de diferents perspectives, i ho estudien molt acuradament, tant la doctora Sofia Mata de la Cruz com l'arquitecte Josep Llop. Les obres d'aquesta capella van passar per diferents etapes. Destacaré només, per no posar-me en un tema que no em correspon, tenir aquí els primers especialistes, la primera especialista, la traça de l'àmbit de tota la capella es deu a Jaume Amigó, un eclesiàstic arquitecte, coneixedor de primera mà de les construccions renaixentistes italianes. Col·lateralment, en aquest àmbit, trobaran també unes aportacions del doctor Joan Menchón i Isidre Pastor sobre les construccions i edificacions de l'època, de l'arquebisbe Agustín i de Lluís Pons d'Icar, que ells apuren per trobar elements que en diuen de la construcció anomenada a la romana, arreu del territori, amb uns tipus especials d'edificacions que ells examinen molt acuradament, no? I, per acabar de rodonir aquest panorama intel·lectual i cultural de l'època, ens trobem amb una aportació del doctor Francesc Massí sobre un contemporani de Pons d'Icar i d'Antonio Agustín, Cristòfol Despuig, membre de la petita noblesa tortosina i autor de Los Colloquis de la insigne ciutat de Tortosa de 1557, que ben probablement hauríem pogut llegir tant Pons d'Icar com Antonio Agustín. Vull dir que d'alguna manera tanquem aquesta etapa, no? Ja hi havia aquest any. Passem al segon volum, que parla de la il·lustració a Tarragona amb una sèrie d'aportacions que fan referència tant a l'arquebisbe Armanyà com al canonge Foguet. Aquests dos personatges, tot i viure en la mateixa època històrica i ser dos eclesiàstics, presenten perfils, molt, segons el meu punt de vista, molt diferenciats. Se'ls acostuma a presentar com a il·lustrats. Jo crec que més perquè van viure en aquest període històric que no pas per les seves idees i aportacions, bastant limitades si les comparem amb les d'altres personalitats. Realment, fins quin punt eren il·lustrats? Per respondre a aquesta qüestió hem de tenir present que no trobarem aquí el perfil de l'il·lustrat que Richard Head, el pare Batllori i Domingo Dotit van parlar o ens van descriure ja fa moltes dècades sobre els personatges de la il·lustració. Els nostres il·lustrats tarragonins, a tot estirar, són persones cultes, llegides, amb coneixement de llengües clàssiques, per altra banda, com era habitual en aquella època entre els eclesiàstics, amb un interès genèric per difondre la cultura mitjançant els llibres que nodreixen les seves pròpies biblioteques. I en algun cas, com el del canonge Foguet, tenen curiositat per les peces arqueològiques que acumulen en una mena de col·le de museu col·lecció particular. Parlem, doncs, de l'entorn d'aquests dos personatges i de la seva trajectòria. Hi ha un marc general, podríem dir, en la qual parlar de la ciutat de Tarragona a l'època d'Armanyà i Foguet, amb les aportacions que fan el doctor Salvador Rovira i el doctor Josep Fàbregas,
que ens poden situar, els podran situar quan ho llegeixin de forma bastant precisa, en l'espai i el temps en què van viure. Aquesta segona meitat del segle XVIII, amb una època de desenvolupament i consolidació important, especialment en l'àmbit agrícola i comercial, sense oblidar una incipient, però que no qualla, industrialització. La societat és una societat encara molt, molt estamental, amb un pes important de l'església i de la petita noblesa, una societat d'antic règim, en definitiva. Aquella Tarragona, de finals del XVIII, va viure algunes transformacions urbanístiques prou destacades, prou importants, que es van veure reflectides en la cartografia, fins i tot. Aquí la doctora Patricia Terrado ens acosta molt bé a aquesta riquesa documental reflexa d'alguna manera de la realitat de la ciutat. Tant Armanyà com Foguet van viure immersos en el que la doctora Ortueta, amb una altra aportació, defineix com a transformació urbana de la ciutat. El redescobriment dels vestigis romans de l'antiga Tàrraco i l'expansió urbana es van desenvolupar de forma paral·lela. El punt d'inflexió, el doctor Ortueta, va ser el restabliment de la duana a mitjan l'any 61, 1661, i l'autorització per reprendre el desembarcament de mercaderies en el port de Tarragona. Que això implicava, evidentment, unes tasques de l'ampliació del moll i de l'escollida del port. I aquesta circumstància va permetre redescobrir, a través de les runes que van apareixent, la ciutat romana. No obstant això, el desconeixement del valor que tenien aquelles peces, el tractament inadequat de les restes, junt amb una fràgil i gairebé inexistent salvaguarda o política de salvaguarda monumental, van afavorir la seva destrucció i espoli sistemàtic. Ens trobem també amb uns apunts inicials en aquest marc generals sobre la cultura, la festa, els llibres de l'època, sobretot aquesta segona meitat del segle XVIII. Jordi Bertran ho analitza i ho estudia amb detall, especialment les posicions dels arquebisbes en contra de les tradicions seculars, populars, dins de les esglésies, perquè consideraven que, a part de no ser adients pel simbolisme de l'entorn religiós, no eren cultura en el sentit més ampli de la paraula, no? Els llibres també són estudiats, especialment les impremtes, és un article que els agradarà molt, que fa Montserrat Comas-Güell, sobre la importància de la impremta en aquesta època, ja a finals del XVIII, començaments del XIX, i el paper dels impressors en tot aquest procés, no? Parlem una mica de l'arquebisbe Armanyà. Com ens diu la doctora Terrado, la figura d'Armanyà és clau per conèixer aquest període històric. Jo crec que ens pot situar en el període històric de la ciutat de Tarragona. Havia nascut a Vilanova i la Geltrú, va cursar estudis als dominics de Tremp, després va estudiar filosofia, ingressar a l'Orde dels Agustins, fou ordenat sacerdot, va opositar, un detall no menor, va opositar una càtedra de filosofia a la Universitat de Cervera i la va perdre, perquè els jesuïtes, que eren els que governaven la Universitat de Cervera, no van acceptar, no van admetre aquesta incursió, i segurament d'aquí sorgeix una mica, diuen alguns autors que ho han estudiat, el seu antijesuïtisme, no?, per part d'Armanyà. Va ser nomenat bisbe de Lugo el 1768. Convindria examinar més en detall com arriba aquest nomenament i per què la corona l'impulsa. Allí va ser el bisbat de Lugo va ser un impulsor de nombroses activitats benèfiques, va impulsar la construcció de la presó, obres públiques de millora de la ciutat, alguns aspectes que d'alguna manera després veurem repetits a la ciutat de Tarragona. Quan a les seves obres, jo diria que de les seves obres principals, la més important és un tractat inacabat sobre teologia dogmàtica, entre l'any 61 i 68. També se'n recorda pels seus coneixements en història i sobretot per la publicació dels seus sermons i de les seves pastorals, on fa palesa la seva resistència contra les idees revolucionàries franceses expansionades, podríem dir, a partir de la revolució de 1789. Si ens guiem per les seves aportacions escrites, no sembla pas un gran il·lustrat. Ans al contrari, les seves pastorals són molt rigoristes, gairebé integristes, podríem dir. Va dir també que Armanyà va viure amb cert interès, amb certa proximitat, al moviment filogensenista, o pares jansenistes, alguns autors, encara que en els seus escrits
hi ha pocs indicis al respecte. Sembla que els seus prejudicis antijesuïtes el van acompanyar durant tota la seva vida, la qual cosa possiblement el va afavorir en la seva carrera eclesiàstica, especialment després de l'expulsió dels jesuïtes. Per altra banda, la seva oposició a qualsevol contacte amb les idees i principis de la Revolució Francesa el van convertir, i sobretot a les seves pastorals, en instruments d'agitació i propaganda contrarrevolucionàries. Quines són les actuacions il·lustrades d'aquest arquebisbe? Pastorals. Bé, no les dic per ordre d'importància, però l'impuls de la societat econòmica de mig del país, un treball, hi ha una aportació de doctor Salvador Rovira molt interessant, ja abans Sánchez Real n'havia parlat sobre aquesta qüestió. En realitat ell s'ho troba fet quan arriba ja l'arquebisbe aquí a Tarragona, però és un dels impulsors que intenta mantenir la continuïtat d'aquesta entitat que es crea per la bona educació de niños i niñas, precaver la ociositat i desarraigar les preocupacions, cosa molt important, i fer populares les bones i màximes regles sobre cultura i artes. Hem de dir que l'activitat de la societat, pel que sabem, va incidir poc en l'economia i en la ciutat de Tarragona i que si es mantingui activa va ser pel propi interès de l'arquebisbe Armanyà. No? Un altre tema important, l'arribada de l'aigua. Fou possible gràcies al seu antecessor, l'arquebisbe Santià i també Armanyà, que arriba a finals del segle XVIII mitjançant un aqueducte conegut com la mina de l'arquebisbe, concebut en sobre una part del seu antecessor romà que portava l'aigua des del riu Gaià. Aquí hi ha unes fotos de la galeria dels respirats de la mina de l'arquebisbe. L'aportació que hi ha en aquest llibre és un treball complet de l'arquitecte Xavier Climent que ens permet observar amb detall la complexitat tècnica de tota aquesta obra i els esforços de tota mena per mantenir aquesta infraestructura en actiu fins als nostres dies, incloses les fonts d'aigua ubicades les que hi havia a l'antiga ciutat de Tarragona. No? Elena Virgili també ens explica en una aportació singular, caminant sobre la mina de l'arquebisbe, com es dona a conèixer la Tarragona del segle XVIII resseguint la mina i veient els vestigis que en queden. No? Una altra aportació important, les obres de rehabilitació del port, tant del port com del que després seria la població de la Nova Marina o el barri de la Marina, però que ja va ser un cop havia mort l'arquebisbe que l'arquitecte, perdó, l'enginyer Joan Smith ho va impulsar. En conjunt podríem dir que l'arquebisbe juga un paper important i lluita a fons, es desviu a fons perquè la rehabilitació del port pugui ser una realitat. Hi ha finalment una tasca social i educativa no tan important, potser, i també a econòmica, aportació de feina a persones necessitades, creant unes fàbriques de teixits que aquestes actuacions protoindustrials, podríem dir, van fracassar, no pas que jo per falta de ganes o voluntat del seu promotor, sinó per altres factors econòmics, de comercialització, de la pròpia gestió d'aquestes empreses. No? És un llegat del qual no queda ja constància física. Acabo amb el personatge que ens queda, que és el canonge Foguet. És un canonge, bibliòfil, arqueòleg, col·leccionista. Ramon Foguet havia nascut a Sant Martí Maldà, s'havia format al Seminari de Tarragona, continuà els seus estudis a la Universitat de Cervera, en la qual es va graduar en Dret Civil i Canònic, i es va doctorar en Filosofia, i després va ser nomenat els anys canonge del capítol catedral de Tarragona i finalment va obtenir la dignitat de l'ardiaca de Vilaseca, que tenia la seva seu en l'actual casa Elias, podria dir. No? Va morir a la ciutat de Tarragona l'any 94, 1794. Unes setmanes després, cosa singular, la Gaceta de Madrid, després Boletín Oficial de l'Estado, publicava una nota necrològica del canonge Foguet, van les seves aportacions i la seva riquesa documental i bibliogràfica. Parlem una mica de la trajectòria del canonge. Era bon coneixedor de llatí, del grec, era un erudit local de referència i de consulta obligada per a tots els il·lustrats peninsulars que volien saber alguna cosa de Tarragona. Si llegim els elogis que li van dedicar en lletra impresa personatges com Finestres, Padre Flore, Pons, Masdeu,
el propi Baró de Maldà, que va deixar per escrit, que el van poder tractar personalment, podríem copsar d'alguna manera o atensar-nos al seu prestigi intel·lectual. De tota manera, Foguet no va deixar escrita cap obra. Entre l'any 59 i l'any 1960 va emprendre, va iniciar amb el seu amic jesuïta mallorquí, Bartomeu Pou, una recopilació d'inscripcions llatines de l'antiga Tàrraco que, dissortadament, no van arribar a concloure. I després es va limitar, que no és poca cosa, quasi exclusivament a servir de guia i d'informador per a diferents erudits hispànics, viatgers o corresponsals, i van ser els que aquests van publicar els treballs o estudis interessants sobre les antiguitats tarragonenses, a vegades citant la font d'informació, a vegades no. I trobaríem, doncs, com algun, per exemple, Antonio Poz, parla de... La casa es un depósito donde cualquier sabio curioso encuentra con qué satisfacer su buena inclinación. La librería, es decir, la biblioteca del señor Foguet, es copiosa, una palabra que se repetéis varias vegades, y de obras muy raras, particularmente de autores españoles. O també el que deia el padre Flórez, que també publicava i escrivia en les seves antiguitats tarraconenses, l'agraïment, debo confessar i publicar agradecido al senyor canónico de nuestra sede, el doctor Ramon Foguet, cuyo buen gusto de antigüedades, la curiositat infatigable, etc. Vull dir que d'alguna manera alguns li agraïen realment la seva feina, el que havia fet. Després de la mort de Foguet l'any 1694, el canonge va fer donació al convent dels franciscans de Tarragona dels milers de volums, manuscrits inclosos, de la seva important biblioteca, així com una gran quantitat de barros antigus, que eren fragments de vasos ceràmics, de vernís negre, de terra sigilada, amb segells i grafits, també milers de monedes, podrien ser uns quants milers de monedes, diverses antiguitats i un gabinet, un gabinete amb peces d'història natural que van formar un excel·lent museu biblioteca obert als visitants i curiosos a la ciutat de Tarragona. El testament, el codicil i l'inventari dels béns del canonge són analitzats acuradament per Isabel Companys, que ens permet veure les intencions del canonge pel que fa als seus béns més preuats i, sobretot, el seu desig de deixar la biblioteca a la ciutat amb una finalitat pedagògica, aquí sí, molt propera al món de la il·lustració. Dissortadament, la major part dels objectes del llegat de Foguet van desaparèixer o es van dispersar anys després, entre 1811 i 1813, arran de l'assalt i conseqüent ocupació de la ciutat per les tropes de Napoleó. En tot cas, les poques, no són poques, són unes quantes obres que ens han quedat, que van ser examinades a la Biblioteca Pública de Tarragona, pel bibliotecari Domínguez Bordona, ens podem saber una mica d'aquesta biblioteca pels exlibris que del canonge Foguet s'incorporaven a cadascun d'aquests volums i, per tant, podem conèixer una mica més la seva personalitat. No massa més, però una mica més. Acabo, de veritat. Conclusions. Ens trobem amb unes edicions d'uns volums ben treballats. Les curadores han patit molt, per diferents motius que no venen al cas, però no és fàcil, entre 20 i tants autors, organitzar i publicar i editar aquest treball. Per tant, crec que hem de ser agraïts a elles. A la vista del plegat, què podríem dir d'aquests personatges i del seu temps? Ens trobem, d'aquests quatre, amb tres eclesiàstics i un jurista, un membre de la petita noblesa local. No és res estrany, eren aquests sectors socials que podien gaudir d'una formació cultural. Tres d'aquests quatre tenien formació jurídica, Pons i Car, Agustín i Foguet, la qual cosa ens orienta també sobre la seva trajectòria posterior. Són personatges del seu temps, condicionats pels esdeveniments del moment, la formació de l'imperi, la lluita contra la reforma, l'expansió del legalisme, la lluita contra els jesuïtes, contra les idees liberals. Pel que fa a l'humanisme i al renaixement, Pons i Car i Antonio Agustín ens mostren dues perspectives, crec que una mica diferents. La de Pons i Car com a impulsor, sense ser-ne conscient, dels primers estudis arqueològics sobre Tàrraco. Una persona que aspirava a saber més de la seva ciutat i del seu passat històric i que no volia de cap manera allunyar-se de la dulcíssima pàtria mia, en uns moments en què la ciutat començava a reviscular i el seu traçat urbà començava a mostrar entre les runes uns tresors ocults fins aleshores. Fins aleshores, també fins avui,
Estava llegint aquest article de Diana Agustín, acaba d'aparèixer un altre. Antoni Agustín, amb una àmplia trajectòria de recerca i d'estudi sobre diverses disciplines a un nivell altíssim, reconegut arreu d'Europa durant segles. Era un veritable humanista, home de món, apassionat per l'estudi i la investigació, que segurament, crec jo, hauria volgut viure sempre a Roma, amb els seus llibres, les monedes i, sobretot, els seus amics. La seva tornada a la península, a Lleida, a Tarragona, no crec que l'entusiasmés, ans al contrari, però certament, en mesura de les seves possibilitats i disponibilitats, va continuar exercint una notable influència amb els seus treballs. El món de la il·lustració tarragonia és per mi encara una incògnita. Gràcies a aquests treballs no ho serà tant. Certament els personatges seleccionats tenen la seva importància, però costa vincular-los o identificar-los amb el que la il·lustració va suposar a nivell general. D'un d'ells, el Canonge Foguet, no sabem res del que pensava. Doncs no té obra escrita. Tanmateix va afavorir els estudis dels vestigis romans de Tarragona amb els erudits de l'època. De l'altra, de l'arcabisbe Armanyà, tenim una obra escrita prou àmplia, però amb un contingut essencialment teològic i pastoral, basat en una disciplina dogmàtica contra l'aparició del pensament liberal. Val a dir, però, que són les seves actuacions les que els ajuden millor a definir-los. La creació d'una magnífica, copiosa biblioteca de la Casa Foguet, les diverses accions de l'arcabisbe, la biblioteca, el seminari, la portada de l'aigua, l'impuls de les obres del port, etc. Tot plegat amb una voluntat clara de servir la societat que ens envoltava. No sé quin futur tenen previstes les coordinadors d'aquests cicles. Hi ha molts segles encara, el segle XIX, el segle XX, hi ha molts temes que em sembla que a un nivell com se fan aquestes aportacions valdria la pena parlar-ne a la ciutat de Tarragona. Què en sabem del liberalisme i dels pensadors liberals? Què en sabem del carlisme a la ciutat de Tarragona? Què en sabem realment deixar de Saavedra, dels seus pensaments, no? Dels seus escrits? I del segle XX tenim personatges molt atractius, molt interessants. Abans de la Guerra Civil, durant la Guerra Civil, després de la Guerra Civil, en la transició. A vegades la gent pensa que la transició va ser ahir i ja fa 40 i escaig anys, vull dir que de tot ja fa 40 anys, pràcticament. No? Vull dir que jo esperonaria a les coordinadores que anessin donant-nos alegries com aquestes, publicant aquests treballs, als autors que han participat, la meva felicitació més sincera, perquè he après i aprendran vostès segur moltes coses noves que valia la pena que no es quedessin amb un calaix. I res més, perdonin l'extensió, però em semblava que podia fer com la mà del temps estirar una mica la seva paciència. Moltes gràcies. També podem aprofitar si hi ha alguna qüestió, un dubte, no? Doncs bé, agrair la presentació d'aquests dos volums al doctor Antoni Jordà. Realment era una tasca difícil concentrar tants articles i tants temes, però que amb la presentació que ens ha fet ens ha tornat a agafar aquestes ganes segurament de llegir-los. Recordeu que aquí al damunt de la taula hi ha uns punts de llibres que amb el codi QR podeu adquirir els llibres a través del PDF i per tant llegir-los des de l'ordinador. I si no, també en un futur hi hauran també les publicacions en físic per la venda i per tant doncs, les llibreries i si no les biblioteques també les podreu adquirir. D'acord? Doncs moltes gràcies. Gràcies perquè ens ha donat uns quants temes més a l'aire, és a dir, pels futurs cicles i per tant els recollim i en el futur doncs, també plantejarem noves línies d'investigació i de, sobretot de donar a conèixer, de divulgar el patrimoni cultural de Tarragona. Doncs bé, com us deia abans, l'arcabisbe doncs, segurament aquest acte s'ha allargat i per tant doncs, ja no ha pogut fer presència.
presència, agrair-vos a tots vostès la vostra presència i moltes gràcies i fins a la pròxima.